Molt bones a tots i totes, iniciem l'etapa 3 de la Cavalls del Vent 2020 entre el refugi del Serrat de les Esposes i el refugi Niu de l'Àliga. Canviem de comarca, saltem al Berguedà, a l'extrem nord del municipi de Bagà. Etapa reina, com veieu a la descripció, molt de desnivell, passarem per unes abatoses espectaculars, carena de muntanya, ja ho veieu, quants colls, i un cim al Penyes Altes de Moixeró, tercera visita nostra en aquesta muntanya. Passaríem pel costat del Moixeró, no faríem el cim, com tampoc el de la Tossa d'Alp, molt al costat del refugi Niu de l'Àliga, però les prioritats avui eren unes altres. La travessa. Cau Godiu. Al igual que el refugi anterior, el de Prat de Guiló, en aquest, al Serrat de les Esposes, també som l'únic caminant de la Cavalls del Vent que hi fem nit, aquell dia, però compartim zona amb boletaires d'aquí tants cotxes i algunes persones fins i tot que també van fer nit amb nosaltres. Al refugi ja heu vist a l'etapa anterior que us vaig ensenyar l'espai de barbacoes, en fi, un espai de lleure que té el refugi, molt gran. Mica en mica, pas a pas, anem abandonant l'àrea del refugi i ens dirigim cap a la Batosa del Riu, una batosa espectacular que fins i tot diuen que pot ser terapèutica, així figura en la seva descripció, i no ens estranya, ja que realment som petits davant la immensitat d'aquests boscos espectaculars. Bueno, una etapa la d'avui que comença molt plàcida, una baixadeta al riu i ara pujada progressiva. S'agraeix per començar a agafar el ritme i en breu ja el GPS ja m'indica que agafem un trencall i deu ser pujada bastant vertical i res, allà suposo que sí que guardarem la càmera perquè si no les gotes de suor van caient amb ella i bé, total serà molt emboscada. Ja quan arribem a zona oberta dalt o quan fem parades ja capturarem noves imatges o amb el mòbil. Ai, la llum del sol. Bon dia, Esplèndid.
Seguim. I en aquest punt, com es nota, es fa el silenci, ja no escoltem boletaires, les esquelles del bestiar s'escolten menys. Entrem a la Batosa de ple. Bé, encara escoltem alguns boletaires. Ja hi ha la fama que els boletaires es fiquen fins a la fi del món. La llunyania, a la dreta, no s'ho veu ara, però és el refugi d'on hem sortit. Al fons, comencem a veure la Cerdanya de nou. Vistes que des del Penyes Altes s'hi fa bo, que sembla que sí. Seran espectaculars, si ja hi hem pujat 2 vegades, sabem prou bé. Quin dia que fa. I bé, ja hem pujat una mica, arribem quasi bé a la cota 1600, per tant ens han de quedar uns 400 metres fins a arribar al coll del qual ara no recordo el nom, que deu fer uns 2.000, després 200 metres més fins al Penyes Altes, baixar al coll de Jou a 2.071 metres, i després del coll de Jou ja es va carenejant sempre recuperant alçada fins al niu d'àliga, 2.200, 2.300 i finalment al niu d'àliga 2.500. Bé, almenys avui fa un dia radiant. Au, seguim. Bueno, avui tenim força senyals en aquest tram, bastant visitable. Ja portem més de 3 quilòmetres. Evidentment, com els farem de pujada més minuts. I ara anem direcció als avets monumentals de les Bagues de Riu. De fet, allà ja ens indica alguna cosa en aquell parell. Hi ha un pal indicador, amb el qual anem bé. I res, anem fent paradetes també, que carregar aquest pes no és senzill. Seguim. Bueno, pujada contínua, progressiva, mola molt. No és allò que agafis un corriol empinat, com ens va passar de Saldes a Lluís Estassen, al refugi. Aleshores sí que sálvese quien pueda, com diuen. Oh, ens quedarem amb les ganes.
de visitar els avets monumentals de les Vagues de Riu. Tot i que, bueno, alguns ja els hem vist, no? Estaria a 1 quilòmetre, però nosaltres ens espera el Penyes Altes, el Buixaró, seguim amunt. Total, acabem de filmar el Picot Garcer. Bé, sortim de la Vetosa, superem ja els 1.900 metres d'alçada, Penyes Altes està a 2.200 i alguna cosa, i tenim la Solana, i ja som al Prat Alpí, quasi. Bé, ara aquí, tram de Falsplà, de recuperació, novament la Cerdanya al fons, que després l'ensenyarem de nou flipant, des del Penyes Altes, que el tenim allà davant, a uns 300 metres més de desnivell. Penyes Altes de Moixeró. Hi veiem gent, oi? Sí. Per aquest zoom, sí. Ja hi ha gent. Bueno, si venen de Niu d'Àliga o... Ara ens hem creuat amb uns atletes, uns runners que van a fer nit al Lluís Estassen, on vam dormir nosaltres fa 3 nits. Bueno, encara ens queda alguna de bosquet abans d'arribar. Ara sí, el collet, o coi, que deia abans jo, del qual abans no me'n recordava el nom, ja hi som, a quasi bé 2.000 metres d'alçada, el collet de Moixeró, concretament a 1.971 metres d'alçada amb vistes al Cadí, al Pedraforca, en fi, part de la Cavalls del Vent que ja hem recorregut. De fet, aquí podríem retallar i anar directament al refugi Sant Jordi, però òbviament no, nosaltres seguirem endavant la ruta tradicional de la Cavalls del Vent. Als peus del cim del Moixeró, que no pujarem, tenim la panoràmica del Clot dels Amorriadors, per on hem passat fa un moment, i la Cerdanya, que no havíem vist fins ara pràcticament, perquè pujàvem a través d'una batosa. Ja la veieu, llueix, increïble.
d'allà baix. Refugi Serrat de les Esposes, que queda amagat a la dreta. Fixeu-vos la de cotxes. Des de les 6 del matí ja em portaven comptats els boletaires que s'havien allotjat allà, que passaran 2 nits. N'havien comptat més de 60. Ara mireu els que hi ha aparcats. Quan jo he marxat a les 8:30 començaven a aparcar alguns i mireu ara. Més amunt, a altres llocs n'hi ha més, Déu-n'hi-do. Almenys ens serveix de punt de referència de tot el que hem fet. Tot això. El que us he ensenyat abans. Com indica el cartell, som al coll de Raset, camí del Penyes Altes. Encara ens queden 5 colls de muntanya abans d'acabar l'etapa. El Moixeró a l'esquerra i el central, la Serra del Cadí. No, jo per això estic fent fotos i vídeos ara, perquè a dalt m'hi estaré poquet. Que vagi bé. Pedraforca, Moixeró, Cadí, mal com a bona. Avui sí, Montserrat a la vista. Amb la Mola al costat. Com heu pogut comprovar, hem coincidit amb excursionistes. De fet, és la nostra tercera visita a aquest cim, al Penyes Altes de Moixeró, un clàssic de l'excursionisme català. Les famoses cordes per accedir al Penyes Altes. Ai, refiar-s'hi al 100%, Ai. Sí, van volant. Motors, àligues. Adéu. Ja som al Penyes Altes del Moixeró, tercera visita. Aquesta molt breu. Ja tenim el Berguedà, abans hi hem vist Montserrat i la Mola. Bueno, ara veiem allò, que deu ser el pantà de la Baix. No ho sé, pot ser. I davant nostre, el nostre objectiu ja. Sembla que quedi lluny, però bueno, piano, piano. Serra d'Encisa, Pedraforca, Cadí, Moixeró. Ja es veu, la curva aquella. Des d'allà mateix hem sortit. Encara no es veu el rèfol. Pot ser que hi ha els cotxes dels boletaires.
I aquí teniu en bona part l'explicació de per què el Penyes Altes de Moixeró és un dels cims més freqüentats. Nosaltres la tercera ocasió, i és que hi ha una panoràmica de la Cerdanya única. Com no podria ser d'una altra manera, aprofitem la gran balconada que és el Penyes Altes de Moixeró per enfocar-nos novament a la Serra de Cadí, també al Moixeró i, com no, el Pedraforca, espectacular. Déu-n'hi-do, hem deixat enrere el Penyes Altes. Ja estem en aquells trams de... es fan passats, una mica trencacames, però bueno. Com deia, ja no baixarem dels 2.100 metres d'alçada ben bé. I dormim a 2.500, així que... Veient-les així, encara augmenta la meva sensació de cansament. Déu-n'hi-do, no paren quietes. Poques hores, ja queda més lluny, les Penyes Altes del Moixeró. I més el Pedraforca. Serra d'Encisa. Serà al fons hi ha la carretera que porta al túnel del Cadí. I aquí fent una paradinha. Uns 2 quilòmetres deuen quedar, però força... 300 metres de desnivell. El dia acompanya encara. Trenca-los! La prova de que avui fa molt bon dia. Que t'hagin deixat volar, tu. Un clàssic a la Cerdanya i a molts punts del Pirineu. Mira, l'avioneta que el remolca. No l'havia vist. Ah, no, és una altra. N'hi ha dos, mare meva. Hi ha núvols, però bueno, no són amenaçadors. Allà tenim el Penyes Altes de Moixeró novament. Aquí estem apalancats, observant el paisatge i aeroplanadors volant. Aquells que els remolquen amb una avioneta i comencen a les voltes. La prova del cotó, La prova que avui al dia, com no sigui molt més tard, no s'espatllarà. Núvols decoratius, Cerdanya, espectacular. Nosaltres aquí apalancats ens ho mereixem i ja tenim aquí l'objectiu, ja no està tan lluny, De fet, escoltem les veus d'algunes persones. Recordar que el refugi niu de l'Àliga
El niu d'àliga, refugi entre cometes, no? Perquè si arriba amb telefèric... Doncs res, fer aquest últim esforç. Ens hem quedat sense aigua, ara aquí al final hi ha un bon riu, però sembla que compensa més arribar a dalt i fotre'ns una bona Coca-Cola. O Pepsi, si tinguéssim... Jo soc més de Pepsi, si tinguéssim Pepsi, però Coca-Cola. Vale, fins ara. Ei, per alçada, nosaltres en guanyem. Vigila, no te la fotis. Bueno, un últim esforç. Ara ja sí el definitiu del dia. Després d'hores de ser penyes altes, per fi ja som al niu d'àliga. La peculiaritat que s'hi arriba amb telefèric des de la Molina. 14 graus, les 5:26, bona hora. És el que es deia, la peculiaritat que aquí s'hi pot arribar amb telefèric. Algunes tempestes que la Hadar m'indicava que generaven, però molt lluny d'aquí, per ara. En tot cas, ja estem a resguard. Ja estem dutxats, canviats i per allà baix hem vingut. És l'últim tram de pujada que hem fet fins al coll de la vall, previ a arribar al refugi niu de l'Àliga, on ara hi tenim núvols baixos al cim. L'antiga casa, suposo, el rebost de la llenya. I això és tot. Ens veiem a la quarta etapa. Fins a la propera.